Ara al juny farà 39 anys que estic al banc. 33 anys que estic en el banc. Fa 39 anys que estic a la casa. 35 anys que estic al grup Mora. I farà aviat 42 anys. I al juliol farà 46 anys que estic aquí. 37 anys. Aquest any farà 33 anys que treballo aquí. Porto 40 anys a la casa des del mes de maig. Porto 32 anys al banc. Porto 45 anys. Fa 31 anys que treballo a Mora Banc. Porto treballant al banc 40 i pico, ja he perdut el pico. 60 anys per un banc és una dada important, és el principi de la joventut d'un banc. Un dels records importants del primer dia és molta gent que sabia moltes coses, treballant sobre moltes coses diferents. Lo que me recordo era la pila de papers que hi havia. Te trobes molt petit amb un món nou i gran per tu. Les targetes de crèdit anaven amb papers, vull dir, amb munts de papers que després es tenien que separar, es tenia que quadrar i d'allò. Sí, calculàvem els interessos amb una maquineta que tenies que donar el tom. El primer ordenador que va entrar a la planta, en teníem un per una planta, no? I el compartíem a hores o així. Quan van arribar els caixers d'entrada, per molta gent era algo pràcticament ciència-ficció. El primer dia que vaig treballar, nervis, molta il·lusió, por, però al final del dia sabia que la feina m'agradaria. I el fet que tenim empleats dins del banc que estan aquí des de fa moltíssim temps, i a vegades, com sabem, diverses generacions, això crea una relació de confiança amb els clients que és bastant excepcional. Anècdotes, un munt. Jo crec que podríem escriure un llibre a totes les persones que hem treballat al banc, sobretot a front office. Que van dir que hi havia una bomba i ens ho van comunicar i en vez de dir-ho ens van dir que busquéssim a dins a les papereres, a les d'allò, i tots estàvem allà una mica espantats i al final vàrem decidir per sortir tots. Va ser el 7 de juny de l'any 83, estava sentat, estava trucant amb un client i de cop i volta entra una persona cridant alta, però vaig confondre amb un client. Però no, va entrar cridant totalment amb crits a una pistola, va posar la pistola aquí i em diu el rellotge, la cartera i el document d'identitat. Me recordo, i estic parlant de l'any 74 o alguna cosa així, ve una senyora alta, rossa, vull dir, el típic, per obrir un compte i li demano passaport o DNI. Miro el passaport, foto de senyor, nom de senyor, i li dic, escolti, m'ha donat el passaport del seu marit, jo necessito el seu. No, diu, sóc jo. Sí, en aquells temps, fa 39 anys, tela, que et diguin una bomba i busca, on poso la mà. Però la reacció no saps mai com reacciones, què faràs. I en aquell moment, la meva reacció va de no donar-los els diners. Els havia donat 4 milions i mig, s'ha d'estar en amagats, i dic, si els troben, mala sort. I vinga a buscar i no els trobar, i jo estava content, i dic, va, no els trobem, va. O sigui, al front office vaig demanar a una persona que s'identifiqués. Resulta que era un conseller d'una parròquia alta i, bueno, perquè li vaig demanar el passaport, va ser terrible. Sort que direcció va intervindre i, des d'aquell dia, sempre més que tenia de fer una cosa al banc, demanava per a mi. Era habitual que la gent que començava al banc anés a buscar la màquina de quadrar balanços en una altra oficina d'un competidor, no? Òbviament, aquesta màquina de quadrar balanços no existeix, però es fabricava al moment, solia pesar bastant, perquè s'hi posaven pedres, s'hi posava... I la persona jove, normalment nois, a les noies no se'ls hi feia. L'any 82, amb els aiguats, el riu passava per aquí a l'avinguda, es va desbordar, passava per l'avinguda Meritxell. Llavors va inundar tota la caixa forta, on hi havia les cofres dels clients i es va quedar tot anegat d'aigua. Netejàvem els bitllets un a un i amb uns fils de penjar roba pengem els bitllets i amb un secador de cabell els anàvem eixugant. Jo tinc un record molt entranyat d'un senyor, m'emociona i tot, no? El van ingressar, estar-hi terminal,
i em va telefonar per despedir-se. És un banc referent, és un banc sòlid. Monobanc, doncs, país. És casa meva. Responsable. Una manera de fer. Fiabilitat. És transparent. Innovadors. La implicació que tenim amb els clients. Sorprendre, vull dir, superar les expectatives dels clients. És un banc humà. Fortalesa. És un banc seriós, és un banc de futur. El nostre banc. Si tingués que tenir un desig per a aquest aniversari, jo espero que ho féssim tan bé o potser millor els pròxims 60 anys.